El grup municipal de Ciutadans demana que Sabadell sigui el punt de sortida o arribada d'una etapa de la Volta Ciclista a Catalunya o de la Vuelta Ciclista a Espanya. El centenari de la Unió Ciclista de Sabadell l'any que ve és una de les raons per les quals el Partit Taronja considera que la ciutat hauria de formar part d'aquesta competició. Els 100 anys de la Unió Ciclista Sabadell, que ja fa més de 20 anys que ni la Volta Ciclista de Catalunya ni la Volta Ciclista d'Espanya passen per Sabadell, ni surten ni arriben, i que també tenim un ciclista professional com David de la Cruz, que té la possibilitat d'acabar entre els 10 primers de la Volta, és el segon millor espanyol ara mateix a la competició de la Volta, i per tant creiem que era un bon moment doncs, per situar Sabadell en el mapa esportiu una altra vegada. Sempre sortim, no?, pel tema del club de natació o el centre d'esports, però per situar-ho en un altre esport, en el ciclisme, i fer també promoció de la ciutat. Ciutadans presentarà aquesta moció a la pròxima Junta de Portaveus. Hernández també considera que posar Sabadell a la Volta Ciclista seria una bona manera de promocionar la ciutat. I, evidentment, també és promoció de la ciutat, no? És promocionar la ciutat, que vingui gent a la ciutat, gent de fora, que sortís a la televisió. Per tant, és una petita inversió, però que premia doncs, societat civil, esport professional, esport amateur i també el nom de la ciutat. Hernández, per la seva banda, s'ha mostrat optimista sobre l'aprovació d'aquest projecte que es debatrà el pròxim dijous.